Valencia. Una alegría que será más especial en Guan porque viurem les primeres falles declarades patrimoni de la humanitat. Un reconeixement que ha estat possible gràcies al treball constant de les fallers i falleres generació rere generació. Així és com durant els pròxims dies els valencians i les valencianes omplirem els nostres carrers amb eix esperit creatiu que s'ha convertit en expressió de la nostra identitat. I ho farem de la millor manera que sabem, convertint les places de la nostra ciutat en un punt de reunió, perquè la festa convertís València en una ciutat d'acollida. Per això, entreguem les claus de la nostra ciutat a les nostres falleres majors.